Hola, amics, gracients i gracienques. Seguim aquí al camp del CPI La Sagrera i ara, després del Nico, ara passem a l'entrenadora, la Gemma Soler. La Gemma Soler és una... Jo crec que és una bona jugadora de l'Hockey Lliga, perquè juga a l'Hockey Lliga, i com a entrenadora al principi costava una mica, no, Gemma? Bueno, era un nou repte, mai havia portat sèniors masculins, ara ja porto, crec que és el tercer any i també m'ho fan fàcil. Ja. Gemma, al principi de temporada, tu com a entrenadora, què volies que passés aquest any? O què és el que vols, clar? Bueno, jo al final, com a entrenadora, el que els demano als meus jugadors és establir uns objectius i els objectius que hem establert tot l'equip han sigut lluitar per entrar a play-off. Sabem que això és un nivell de sacrifici una mica més alt que l'any passat, perquè al final són les lluites constants dels entrenaments, fer uns bons partits, estar molt regulars durant la lliga, perquè al final és una lliga regular llarga i com fallem molts partits ja se'ns pot anar una mica en el risc tot. Bueno, el Nico ens han dit, a l'entrevista amb el Nico m'ha dit que voleu pujar a primera catalana. Sí. Però primera catalana ja és una categoria senyora, no? Bueno, la veritat seria la tercera categoria estatal per sota de l'Hockey Lliga. Sí. I la veritat, allà ja es concentren equips amb molt alt nivell, hi ha les portes del Nacional Catalana, que seria la màxima divisió catalana, i al final és un bon repte també per tenir motivats a tots, per poder... Tenim les capacitats, creiem, per lluitar-ho al final i a veure què passa. Diguéssim, el club què vol? Ho saps? T'han dit alguna cosa? Des del club, al final, el que ens demanen potser no són resultats, simplement és juguem bé, disfrutem i per què no, sí que com a objectiu, ja que el tenim nosaltres com a equip, doncs ja és un objectiu de club poder assumir un ascens a la primera catalana. Ho celebraríem perquè aquest any és el 75 aniversari del club, no? 75è aniversari, sí. El 75, no? Sí. Pensa que és l'any que ve. Crec que és l'any que ve, sí. L'any que ve. Home, estaria molt bé, no? Home, seria per culminar una mica tot l'any d'història que tenim. El que sí fallem una mica és amb les hoquei noies, no? El femení. Bueno, al final és un repte molt gran tenir equips femenins en un club tan petit, perquè no només la falta de jugadores, que és gran, perquè al final costa molt atraure jugadores a jugar. El que passa molts cops és que quan ja es van anar fent gran, tu pots formar grans jugadores, però al moment que arriben a FEM 15 i ja passen a FEM 17, que seria com juvenil, és quan ja poden jugar amb sèniors i aquí ja una mica se'n van a altres clubs, busquen altres opcions, perquè al final volen jugar a sènior. Ja, com aquests petits que estan jugant ara, els petits de la Salle Bonanova i el Claret. Què els hi podries dir tu quan vas ser petit, quan eres la mateixa edat que ells i vas tirar endavant a jugar a l'Hockey Lliga? Bueno, jo al final jugava amb els meus amics, gaudia moltíssim del hoquei, em vaig apassionar molt aviat i la veritat és estimar el hoquei, sacrificar-te, molt de sacrifici i que al final potser el camí és més llarg del que sembla, però acaba arribant les coses. Sí? Sí. Tu penses que sí? Jo penso que sí. A tu va arribar el camí de jugar a l'Hockey Lliga, és el que volies? I tant, era el meu somni, ho vaig aconseguir molt aviat, la veritat, amb 13 anys ja vaig debutar i aquí segueixo. Sí. I, bueno, tinc altres objectius, altres coses, però jo crec que arribarà. Bueno, ets la capitana de la selecció catalana. No, soc jugadora de la selecció catalana, capitana del Cerdanyola. Capitana del meu equip de l'Hockey Lliga, sí. I també ets capitana de la selecció, no vas anar a un torneig i vas agafar tu el trofeig? No, vaig ser la MVP. l'MVP. Mala informació meva. I escolta, i passar del Cerdanyola amb un altre equip, ho tens factible o no? Bueno, jo de moment treballo pel meu club, m'estimo molt al Cerdanyola, porto molts anys allà. Sempre les ofertes es poden valorar, però de moment jo estic bé a casa meva, què li dic? Molt bé. I el Claret també és casa teva? És casa meva. Tinc dues cases. Què faries tu perquè el Claret estigués més a dalt del que està i tingués més equips? Què faries tu? Al final és promoció, cuidar els nens, que no se'n vulguin anar, tenir bones instal·lacions, que això ja no depèn de mi. Això ni de tu ni del club pràcticament. No.
I res, posar tot el que està a la meva part, sempre ho intento, per animar tots els nens, per seguir creient. Ara porto un grup de nenes i espero que també aguantar-les tot el màxim possible. En les nenes és tan dura com els nois? Diferent. Diferent, perquè amb els nois... No, perquè també són nenes petites. Ja, perquè el Nico m'ha dit, diu, després de la bronca de la Gemma a la mitja part... És que estaven jugant bastant malament. Ja. I al final, doncs com a entrenadora també em toca fotre bronques. Quan els haig de felicitar, s'ha de felicitar, i quan s'ha d'exigir, s'ha d'exigir. A tu també et foten bronca? A mi també em foten bronca. Molt bé. Gemma, moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. T'ho tinc que agrair, ja sé que tens una agenda molt ocupada, Bueno, però gràcies per ajudar-me a mi i ajudar el club, al Claret, perquè us ho mereixeu. Després d'anar a jugar a la punta i a la punta, això és un problema. gràcies a tu per la teva feina. Molt bé, gràcies, Gemma. Gràcies.